Qui té la lluna? La lluna. Com vols que peguem la volta a la foguera? Mira, pot ser com a gemecs, com a ferres, com a ballarines, com a nanets, com a ogres, com a nanets, ale, tots. Fotem molt com nanets. Arriba de la música. Podeu jugar com vulgueu, digues, com vols que tornem a l'escenari? Perquè com a fades, la vareta, no? Màgica? Molt bé. Doncs mireu, això fem de fades ballarines. I per no